Em dic Mara Lorba i tinc 15 anys i no fa gaire vaig saber que havia de salvar el món. Troba-la! La meva dona. Troba-la. Malauradament, de salvar el món en ser tant com un pingüí de jugar a voleibol. Fins no fa gaire encara pensava que el problema més gran que tenia era la mama. Bé, molt bonic. Nasi, nasi. Què puc fer per tu? Vull rescatar la dona d'en Loki. Perquè no origini la fi del món. Mira, Però jo no ho he vist a la tele, això. Sens dubte necessito un company, el millor que podria tenir. però... Professor, sembla una moto. No em diguis que aquest model de roba interior et sembla sexy. De nois així se'n veuen a qualsevol anunci de la televisió. Ai, mare, que es treu la camisa. Professor, hem de marxar d'aquí. Ja? Vinc, quarta planta, l'Armàs d'Agnita.